convidat d'honor en aquest acte organitzat per Valldaurex. Es tracta del catedràtic d'Història Medieval José Enrique Ruiz Domènech, que ha vingut al nou Espai Cultural de Valldoreix a presentar el seu últim llibre, La trama del pasado, 17 momentos que cambiaron el mundo. Ruiz Domènech parteix de la base que, més enllà de moments que es consideren rellevants en la història de la humanitat, el que és fonamental és estudiar i entendre com s'arriba fins a aquest moment. En aquest llibre, el que es fa és recordar com el passat havia abordat conceptes que preocupen en l'actualitat, conceptes com la democràcia, la llibertat o la independència. En definitiva, vincula passat i present, i és per això que en aquesta xerrada a Valldoreix han sortit qüestions de primera línia de l'actualitat, com la independència de Catalunya o la situació a Crimea. Hablo de Bucovina, Bessarabia, todo esto. Ahora ya no se llaman así, pero en el fondo son los mismos países con otros nombres, los mismos problemas que se enfrentaron el emperador Francisco José, famosísimo porque se casó con nuestra adorable Sisi, ¿no? Y que hoy día la raya que trazaron los americanos después de la Primera Guerra Mundial, que se celebra 100 años al respecto, esa raya, a uno le ha tocado en suerte y viven en la parte de acá, como dicen allí, viven en Europa, y otros viven en la parte de allá, es decir, fuera de Europa. L'acte l'ha conduït Juanjo Cortés, president de Valldaurex, un centre que pretén divulgar i preservar el patrimoni de Valldoreix. Cortés va destacar la figura de Ruiz Domènech, un historiador reconegut a nivell europeu. El doctor José Enrique Ruiz Domènech es, bueno, aparte de ser para muchos de nosotros un maestro, porque ha sido nuestro maestro, yo diría que es uno de los intelectuales más brillantes del panorama actual, tanto catalán como español. Y seguramente, y no me equivoco al decirlo, uno de los gigantes de la historia actual a nivel europeo. L'espai ple a vessar per poder escoltar les explicacions de l'historiador i amb un públic participatiu. Després de passar, entre d'altres, pels grecs i els espartans a la Roma bizantina o la crisi d'Ucraïna, un piscolabis ha posat punt i final a aquesta taula rodona.